l'any passat, quan em van robar a Llagostera, jo ja estava firmat. I va plorar, no sabeu el que va plorar, perquè l'equip este no estava en segona divisió. Xisco ho sap, que li vaig enviar un missatge, però que sentia. I avui, me'n recordo un amic que m'ha enviat un WhatsApp i em va dir, l'any que ve pujaràs i estaràs tu jugant. I jo sabia què vas pensar, no? Una merda. I avui estic ací celebrant que el Nàstic està en segona divisió. Gràcies, afició. Què voleu ara? Què voleu? Voleu pujar més alt? Sí! Voleu pujar més alt? Sí! De veritat? Sí! Llavors, no perdeu mai aquest entusiasme. M'he explicat bé? Sí! Se m'ha entès més? Sí! El vostre entusiasme és la nostra benzina. Visca el Nàstic! Visca Tarragona! I visca Catalunya! Som de segona divisió! Som de segona divisió! Som de segona divisió! Policial és l'únic que està llançant ampolles.